ser popular mola, oi? Tothom et fa cas, ets com l'influencer de la classe. Doncs alerta, que això és una responsabilitat, Espavilem-nos! Si tens fama de líder, et felicito, Júlia Cèsar. Però no et dono un pin, et dono una missió. Bé, abans de res, mira aquest vídeo. Comencem per preguntar-nos per què ens sembla que és com molt més guai no estudiar i no fotre brot a classe. No està com molt vist aquest paper, Cari? Bro, no penso fer els deures de socials. És que, mira, és que me'ls fumo. La profe té tota la cara de Pepe de Frog. Vull dir, si algú gaudeix dels estudis, se'n surt bé o s'esforça que flipes i treu bones notes, ja no pot molar o com? Motivada, clavacolzes, pilota! Doncs a mi em sembla que, mentre no vagi de sobrada, si aquesta persona influeix de manera positiva en els seus companys, mola bastant, tirant a moltíssim. Que si jo vaig ser ampollona, no t'ho diré. Tant si tens fusta de líder com si t'agrada més ser seguidora, canviem aquesta visió negativa dels qui posen l'ànima en els estudis. No cal dir que tampoc ens hem de riure de qui li costa, per favor, Que hi ha coses que no les hauria d'haver de dir, Quin disgust! Per si en algun moment ens n'oblidem, posar energia en estudiar i aprendre és bastant bona idea. T'imagines que et digués el contrari? Que també és importantíssima la vida social, Passar temps amb amigues i companyes és genial i necessari, sobretot si us cuideu mútuament. Però busquem l'equilibri, com en tot. Llavors, si entenem que es pot ser popular i estudiós, què vol dir inspirar els altres? Si tu ets dels que marques tendència, pensa en això. Pots donar exemple amb la teva actitud a classe. No fa tant riure com tirar boles de paper, però resulta que si tu escoltes el profe, és probable que la resta també. Pots animar els altres a participar en les activitats. Si una persona líder participa activament, farà que d'altres també ho facin. No cal anar d'alfa ni de sigma. Pots liderar grups d'estudi, organitzar trobades, no podràs ajudar tothom perquè no tens 8 braços, però pots posar en contacte a gent que es pugui ajudar a estudiar entre si. Comparteix mètodes d'estudi. Si tens bones estratègies que et funcionen a l'hora de preparar els exàmens, no siguis ranci, que compartir és viure. Competir tota l'estona està sobrevalorat i és esgotador. Cooperar i ajudar les companyes, pec. No es tracta que et copiïn els resums, tampoc, Es tracta d'ajudar que la penya faci els seus propis materials d'estudi. I liderar vol dir guiar, no necessàriament manar. Si feu grups d'estudi, no et posis en plan emperadriu. Tu això, tu allò! Repartiu esforços i que cada membre del grup prepari una part del temari. No és només repartir l'estudi, sinó aprendre junts. Escolta les necessitats dels altres. De vegades hi ha gent que té el mateix problema, però no ho saben perquè no en parlen. En els grups d'estudi, com en l'amistat, cal comunicació. Comunicació! Accepteu resultats bons i dolents. Tant si t'ha anat fatal com si ho has patat a l'examen, no te n'has d'avergonyir. En tot cas, anima els altres a donar sempre tot el que puguin. No hi ha rival petit! Hem d'anar partit a partit! Vols deixar el FIFA i posar-te amb les arrels quadrades? Comença per celebrar o respectar els resultats dels altres i així també donaràs exemple i et sentiràs més lliure de compartir els teus. Tots són avantatges! Per cert, si creus que estàs patint bullying o veus algú a qui n'hi fan, sisplau, no callis. Parla amb la família, amb el tutor o tutora, orientador o orientadora educativa i explica'ls-hi el que has viscut o has vist. I si tu ets dels que recolectes riures barats a costa d'insultar companyes, reflexiona. Quins són els teus valors? Com vols que et recordin? Tard o d'hora, tractar malament a la gent sempre torna i et mossega el cul. Així que ja ho saps, la solidaritat no sobra mai. Si ens ajudem, generarem un ambient d'estudi molt més positiu, més sa, sense tantes tensions i ratllades i judicis, que mare meva, quin estrès! I quan el clima a classe és més positiu, no només t'hi trobaràs millor, sinó que tothom podrà estudiar més bé. No és fàcil, ja ho sé, però val la pena. I el canvi el pots començar tu.